luxe. També vull agrair a 3CAT la retransmissió en directe d'aquest acte tan emocionant i el suport inestimable que donen els premis, així com el nostre patrocinador oficial DAM i el nostre talent partner DEO Catalunya. En uns minuts donarem a conèixer les candidatures finalistes de cada una de les 24 categories que configuren els Premis Gaudí d'enguany, resultat de les votacions dels nostres més de 650 acadèmics i acadèmiques. La collita d'enguany és extraordinària, amb un estat fantàstic de salut del cinema en versió original catalana, amb títols que han recollit reconeixements als festivals més prestigiosos del món i amb títols que han conquerit el públic. Estem molt felices de poder tornar a dir això, aquest any que els Premis Gaudí, com us deia abans, arriben a la seva majoria d'edat. Entre tots els i les professionals que hi ha darrere d'aquesta collita, formada per un total de 85 títols, els acadèmics i acadèmiques han decidit quins noms competiran com a finalistes el proper dia 8 de febrer a la gala dels 18ens Premis Gaudí que celebrarem al Gran Teatre del Liceu. Us deixo amb la Laura Weismar i la Dani, dos protagonistes de les darreres edicions dels nostres premis en la categoria de millor interpretació revelació. Aquí tenim el luxe de... Ui! Grossa, com estàs? Que contenta que estiguis aquí com cada any. Sí, tu mateixa. Ja, sí, sempre. Espera, me'n donaràs una mica a mi? Sempre va haver una mica de sort. Una mica per mi. Gràcies. Ets un cel, Grossa, no sé què faria Catalunya sense tu. Va, vine, que aquest any ho veurem juntetes. Som-hi. Gràcies. La Bosel. Bon dia. Bon dia. Comencem? Comencem. Millor direcció de producció. Andrés Medinas, per Estrany i Riu, Elisa Sirvent, Aguirre, per Romeria, Goret i Pallès, per Sorda, Oriol Maimó, per Cirat. Millor so. Millor so. Amanda Villavieja, Laia Casanovas i Yasmina Praderas per Cirat. Eva Baliño i Alejandro Castillo per Romeria. Jordi Ribas i Bruno Tarrier per Tardes de Soledad. Urco Garay, Enrique Bermejo i Alejandro Castillo per Sorda. Perdó. Millor curtmetratge. Campo Olivar, d'Alicia Monxolí Luege, perdó per la pronunciació. De Sucre, de Clàudia Sedó. La nostra habitació, de Jaume Claret Muixart. I Nens, d'Anna Martí Domingo. Millors efectes visuals. Anna Aragonès, Bernat Aragonès, Alice Razert i Christian Punxus per Romeria. Pep Claret, Lluís Rivera i Benjamín Agueorgues per Cirat. Xavi Molas i Oliva Tribel per Frontera. Xavier Pérez i Arnaud Xelet per Tardes de Soledad. Millor maquillatge i perruqueria. Bàrbara Buqué, per Frontera. Danae Gatel i Ale Salvat, per La Fúria. Pati López i Paco Rodríguez, per Romeria. Zaira Eva Aden, per Cirat. Millor vestuari. Anna Aguilar
per Romeria. Desiré Guirao i Angélica Muñoz per Sorda. Mercè Paloma per Frontera. Nadia Azimi per Cirat. Millor direcció artística. Anna Auquer per Sorda. Laia Teca per Cirat. Marta Basaco per Frontera. Mònica Bernuy per Romeria. Millor muntatge. Albert Serra i Artur Tort per Tardes de Soledad. Cristóbal Fernández per Cirat. Neus Ballús per Molt lluny. Sergio Jiménez i Anna Pfaff per Romeria. Millor música original. Clara Pella per Wolfgang. Ernest Pipó per Romeria. Candin Rai per Cirat. Nika Son per Estrany Riu. Millor fotografia. Artur Tort per Tardes de Soledad. Pablo Paloma per Estrany Riu. Hélène Louvard per Romeria. Mauro Erce per Cirat. Millor pel·lícula europea. Cònclave, Regne Unit. Flow, un mundo que salvar, Letònia. La semilla de la higuera sagrada, Alemanya. Perdó. I de Brutalis, Regne Unit. Molt bé, molt bé. Millor pel·lícula d'animació. El tresor de Barracuda, d'Adrià García. Anna i els Nadals oblidats, d'Helena Ruiz. L'Olívia i el terratrèmol invisible, d'Irene Iborra Rizo. La llum de l'Aisha, de Shadi Adib. Millor pel·lícula documental. Constelació Portabella, de Claudio Zulián. La Marsellesa de los borrachos, de Pablo Gil Rituerto. Mares, d'Ariadna Seuba. Tardes de Soledad, d'Albert Serra. Millor actor secundari. Àlex Moner, per La Fúria. Álvaro Cervantes, per Sorda. Asier Echeandía, per Frontera. I Ivan Massaguer, per Esmorz amb mi. Millor actriu secundària. Bruna Cusí, per Frontera. Carla Linares, per La Fúria. Elena Iureta, per Sorda. Nausicaa Bonin, per Estrany Riu. Millor interpretació revelació. Bernat Soler Palau, per Estrany Riu. Elvira Lara, per Los Tortuga. Jan Munté Palau, per Estrany Riu. Llúcia García, per Romeria. Millor direcció novel·la. Gemma Blasco, per La Fúria. Gerard Homs, per Molt lluny. Ivan Morales López, per Esmorza amb mi. Jaume Claret Muixart, per Estrany Riu. Millor protagonista masculí. Álvaro Cervantes, per Esmorz amb mi. Manolo Solo, per Una quinta portuguesa. Mario Casas, per Molt lluny. Sergi López, per Cirat. Millor protagonista femenina.
Ángela Cervantes per La Fúria, Maria Rodríguez Soto per Frontera, Míriam Garlo per Sorda, Nora Navas per Mi amiga Eva. Millor guió adaptat. Carla Simón per Romería. Celia Rico per La buena letra. Eva Libertat per Sorda. Ivan Morales i Almudena Monzú per Esmorza amb mi. Millor guió original. Molt bé, Soc catalana, jo. Jo també. Belén Funes i Marçal Cebrián per Los Tortuga. Cesc Gai, un aplauso. Cesc Gai i Eduard Sola per Mi amiga Eva. Gemma Blasco i Eva Pauné per La Fúria, i aplaudimos a Molt totes. bé. I Gerard Oms per Molt lluny. Millor direcció. Albert Serra per Tardes de Soledad. Molt bé, aplaudir. Carla Simón per Romería. Eva Libertat per Sorda. I Oliver Lasse per Cirat. Millor película en llengua no catalana. Millor, no aplaudimos ahora, por si acaso se hace muy largo y aplaudimos al final, ¿no? Los Tortuga, de Belén Funes. Romería, de Carla Simón. Cirat, de Oliver Laxe. Perdón, Oliver Laxe. No sé. Está bien. Sorda, de Eva Libertad. Ahora sí. Millor pel·lícula. A veure. Esmorza amb mi, d'Ivan Morales. Estrany riu, de Jaume Claret Muixart. Frontera, de Judit Colell. Molt lluny, de Gerard Oms. I Wolfgang, de Javier Ruiz Caldera. Premi especial del públic. Adiós. Els 16? Vols que 16, els digui? Els 16 títols que opten Merci. al Premi Especial del Públic a millor pel·lícula són... Estrany riu, i les leo totes, Sí, totes. Frontera, Esmorza amb mi, Molt lluny, Folgant, Wolfgang. Wolfgang, Merci. ¿Leo yo uno y tú otro? Vale, si vols. Los Tortuga, Romería. Cirat, Sorda. El tresor de Barracuda, Anna i els Nadals oblidats. l'Olivia del terratrèmol L'Olivia i el... invisible, Molt bé, molt bé. La llum de l'Aixa. Constel·lació Portabella, La marsellesa de los borratxos. Mares. Tardes de soledad. Un aplauso. A continuació passem a llegir el rànquing de les pel·lícules per ordre de nominacions. Amb 13 nominacions, Romería. Amb 12 nominacions, Cirat. Amb 10 nominacions, Sorda. Amb 8 nominacions, Estrany riu. Amb 8 nominacions, Frontera. Amb 6 nominacions, La Fúria i Tardes de Soledad. Amb 5 nominacions, Esmorza amb mi i Molt lluny. Amb 3 nominacions, Los Tortuga. Amb 2 nominacions, Mi amiga Eva i Wolfgang. Amb una nominació, La buena letra, Una quinta portuguesa, El tresor de Barracuda, Anna i els Nadals oblidats, L'Olivia i el terratrèmol invisible, La llum de l'Aixa, Constel·lació Portabella i La marsellesa de los borratxos i Mares. També tots els curtmetratges i totes les pel·lícules europees. Moltes gràcies. I en terminat. Moltes gràcies. Sí, Maria. O per aquí? Per allà. Per acá.
solo.